Hola companys, mireu quin local més maco que tenim avui. Tenim el tema de les instal·lacions, comptador digital nou, tenim aire condicionat així per conductes d'exterior, tenim un bany per a clients i demés, podria estar molt xulo, una miqueta de zona de magatzem i tot això que podria estar d'oficines o per la vostra activitat. Darrere d'aquesta porta tenim un lloc que seria ideal per als treballadors, tipus vestidors i així, que ens va ideal. I després tindríem una part de magatzem que per emmagatzemar estocatge i demés podria anar molt bé, molt bé, molt bé. Doncs bé, companys, com ja sabeu, soc Marc Oliver d'Arquitecte 360. Si us pot interessar aquest local, que sapigueu que està obert a negociació. Estem parlant de 485 euros de lloguer i estem parlant de 90.000 euros en venda. Tot parlable i negociable, ja que el propietari està obert, diguéssim, a arribar a algun tracte coherent per totes les parts. Llavors, us convido que ens feu una trucada 973 10 22 86 i l'anem a visitar i a veure el vostre projecte, si és viable aquí dins. Mira, us comento, us poso la vista de tot el local. Gent de pas, estació d'autobusos a prop, estem a la zona del Clot de les Granotes, al costat